dia a tothom. Ara farem la constitució de la mesa. Senyor secretari. La mesa d'edat es troba ja constituïda en aquest moment pel regidor de més antiguitat i per la regidora més jove, i ells són els que presideixen en aquest acte la constitució de l'Ajuntament. La documentació la considereu correcta, que serien les credencials i les declaracions de patrimoni i d'activitat. Per tant, ara anem al següent pas ja, que fos el jurament dels regidors, que serà... La pregunta és si el presenta tot, Bueno, això després... El jurament dels regidors fos, si us sembla, que anomenaríem per ordre alfabètic, tal com ens venen de la Junta Electoral, els noms, i contestaria, llegiríem la fórmula primer, fórmula del jurament, i la llegiré jo una vegada, i llavors cada regidor podrà contestar si juro, prometo, o per imperatiu legal, el que li vagi més bé. I amb això, diríem, hauríem acabat el que és la constitució de la corporació. Hauríem jurat el càrrec, i a partir d'aquí ja vindria el següent pas, que seria el nombrament d'alcalde. Doncs el jurament, el llegim. El jurament, la fórmula és la següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de regidor o regidora de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Almacelles, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. La senyora Montse Arnó Mora. Per imperatiu legal. El senyor Ignasi Comella Clavedo. Ho prometo per imperatiu legal, per poder servir el poble que m'ha escollit, i ho faig sense renunciar als meus principis republicans per a la independència del meu país. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a la disposició del nou Parlament, del President, del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Antonio Ponte Girà. Antonio Ponte Girà. Josep Maria Borles Mantera. Prometo per imperatiu legal. El senyor Josep Guàrdia Visa. per imperatiu legal prometo. Senyora Maria Lluïsa Granero Morgades. Per imperatiu legal prometo. El senyor Josep Ibar Aguilar. Per imperatiu legal ho prometo. La senyora Laia Martí Cacho. Juro y prometo desde les meves conviccions republicanes. El senyor Carlos Nicolás Arcelis. Ho prometo. El senyor Jaume Ningó Pera. També com el meu company, ho prometo per imperatiu legal, per poder servir al poble que m'ha escollit, i ho faig sense renunciar als meus principis republicans, la independència del meu país, l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resta a disposició del meu Parlament, del President i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgissin les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les institucions l'Estat català lliure i sobirà. La senyora Montse Nora Montraveta. Per imperatiu legal ho prometo. La senyora Vanessa Olivar Rosicat. Per imperatiu legal ho prometo. El senyor Francesc Torres Arnó. Ho prometo. Ja hem fet el jurament, si la mesa ho considera correcte, podeu declarar constituïda la corporació. Es declara constituïda la corporació. Continuem amb la votació de l'elecció de l'alcalde, segons l'article 196 de la Llei Orgànica de 1985, de 19 de juny, del règim electoral general. El procés per elegir són unes papeletes amb el nom de tots els candidats a l'alcaldia, que els llegirem per si hi ha algú que abans de la votació vulgués renunciar, que són el senyor Josep Ibar Aguilar, Ignasi Comella Clavero, Francesc Torres Arnó, Josep Maria Douglas Mancera, Laia Martí Cacho i Carlos Nicolás Arcelis. Si algú vol renunciar,
No? Tots els caps de llista queden nomenats per poder ser elegits com a alcalde i es passarà la votació, es ficarà la creueta al que elegim, es ficarà dins del sobre i després farem el recompte. Tenim 2 minuts per fer les creuetes i ficar els sobres, si tothom ho té preparat. Això sí que vagi dins del sobre, el full que vagi dins del sobre. I llavors, el de la urna, ho dic que la posaríem, potser. Posarem aquí, posarem aquesta taula d'urna i es podrà posar, si volem, per ordre vulguin, no? ¿Tienen que pasar o para? Sí, Direm el nom i anem passant. Si voleu, això mateix, anem dient el nom i podeu passar. Comencem, la senyora Montse Armengora. El senyor Ignasi Comella Clavero. José Antonio Conte Giral. El senyor Joan Maria Douglas Mantera. El senyor Josep Gòdia Visa. La senyora Maria Lluïsa Granero Morgats. El senyor Josep Ibar Gilat. La senyora Laia Martí Cacho. El senyor Carlos Nicolás Arfèlix. El senyor Jaume Nirgó Pere. La senyora Montse Noró Montraveta. La senyora Vanessa Olivar Musicat. I el senyor Francesc Torres Arnó. Doncs ara deu tocar remenar una mica l'urna, no? I obrir-la, i obrir-la i ja passaria la xatxareta, sabi? I llavors... Doncs ara ja s'hi van obrir, no? Francesc Torres Arnó. Jo ho apunto i després deixar aquí un quedaré aquí mateix, sí, que va. Ja t'ha ensenyat, si voleu. Sí, sí. Josep Ibar. Això jo Ignasi Comella. En blanc. En blanc, no? sí. Blanc, no? Portarà. Laia Martí. Josep Ibar.
Josep Maria Dobles. Josep Ibars. Ignasi Comella. Josep Ibars. Josep Ibars. Josep Ibars. Encara en queda una? Encara en queda una. Està arreglat. Josep Ibars. Ja està. No sé si cal comprovar. Vol comprovar? Cert, no? Dic el resultat o no cal? Sí? El resultat de la votació ha estat un vot en blanc, un vot Laia Martí Cacho, un vot Josep Maria Dobles, un vot Francesc Torres Arnó, 2 vots Ignasi Comella, 7 vots Josep Ibars. Queda elegit com a nou alcalde Josep Ibars de Gilat, amb 7 vots. Ara el nou alcalde prometrà el jurament que li llegirà el senyor secretari i se li entregarà el bastó de mando. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir amb fidelitat les obligacions del càrrec d'alcalde president de l'Ajuntament d'Almacelles amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Ho prometo per imperatiu legal. Doncs, Senyor alcalde, el rector del mando amb representació de l'Ajuntament d'Almacelles i per la... Bueno, per el que sigui. Moltes gràcies. un moment, sí. Ara, si us sembla, doncs, seríeu ocupar cadascun el lloc que ja correspondria dins de la legislatura, d'acord amb aquest fulla que hem repartit. Bé, bon dia, moltíssimes gràcies. Passaríem, doncs, a la part
abans de fer entrega de les insignes, veia si algun dels candidats... Primer de tot, voldria felicitar el nou equip de govern. Esperem que aquesta legislatura tots els amacellencs ens sentim identificats mitjançant la col·laboració, ja que entre tots podem aconseguir millor i més de pressa els objectius en comú, com la convivència que bona falta ens fa, i solventar les necessitats que vagin sorgint durant aquests 4 anys. Només tenint en compte cadascuna de les diverses opinions de la ciutadania, tindrem una manera de governar oberta i plural, on fins i tot les més modestes opinions poden aportar punts de vista que ens apropin als veritables problemes de la ciutadania d'aquest poble. També voldria destacar el respecte, ja que en ell tindrem la base per debatir i assolir els nostres objectius. Aquest govern ha de ser un exemple en el tracte i en les maneres de relacionar-se. El respecte entre les nostres diverses formacions serà la base del diàleg per una futura entesa, que permeti desenvolupar els projectes i fer-los arribar al servei dels ciutadans, que són el veritable motor d'aquest poble. Per acabar, crec que és important remarcar el valor de la transparència. En aquest temps on els ciutadans valoren per sobre de tot la honestedat dels seus governants, s'ha d'empatitzar que l'esforç en fer aquest exercici de transparència en les decisions de governar serà més benvinguda que mai. Espero que aquests 4 anys tinguem en compte aquests valors, col·laboració, respecte i transparència, per arribar a fer un poble on tots ens sentim identificats i tinguem cabuda, i on puguem assolir tots els nous reptes, que permetin desenvolupar al màxim les potencialitats dels ciutadans d'aquesta vila i els seus somnis de desenvolupament i progrés. Moltes gràcies. Bé, nosaltres des del Macelles Lliure primerament volem agrair a totes les persones que han fet possible que estiguem aquí per la seva voluntat de voler que siguem representants seus, la qual cosa i la qual voluntat esperem i estem convençuts que serà tractada amb respecte o amb igualtat de condicions que tots els altres. Nosaltres seguirem treballant com fins ara, seguirem denunciant allò que ens sembla que no està bé, seguirem fent propostes i esperem, tal com ha dit el Carlos, que el respecte i el diàleg siguin la bandera d'aquest govern pel bé de la ciutadania i del Macelles. Moltes gràcies. Sí. Bé, molt bon dia, regidors, regidores, amics, vilatans, en especial els meus pares que m'acompanyen, la meva senyora, la meva filla. Bé, en primer lloc, he de dir que me sento profundament honorat i ple d'il·lusió en l'inici d'aquest nou mandat que comença avui. Em sento molt agraït a tantes i tantes persones que durant aquests darrers dies m'han transmès la seva calidesa, la seva proximitat i la seva felicitació. Una felicitació que faig extensiva als companys i companyes que m'acompanyen, en els quals formem un gran equip humà. L'Almacelles d'avui és ben diferent de la que fa 12 anys. Això no ho ha fet només nosaltres, sinó ho hem fet també en la col·laboració d'altres persones que formen altres partits. S'ha creat projecció nacional i internacional. S'ha millorat de forma extraordinària les infraestructures.
s'han materialitzat projectes culturals que han reforçat la nostra història i identitat. S'ha treballat de valent en equipaments tan especials com la llar d'infants o la nova residència d'avis. S'han creat nous espais públics per a les famílies, com ara parcs, places, zones esportives, etc., que en definitiva han millorat de forma molt important la qualitat de vida de la gent del nostre poble. Avui, més que mai, s'evidencia que l'esforç, el treball, la dedicació i els canvis han rebut el suport i l'aval polític d'una gran majoria de la nostra ciutadania, el 24 de maig a les eleccions municipals. El meu objectiu com a alcalde, per als propers mesos o temps, que això també no depèn sempre de nosaltres, serà una aposta clara pel progrés econòmic. Ens hem de volcar, malgrat les dificultats, en buscar empreses. Sabem que és molt difícil, però lluitarem per aconseguir-ho. Estem convençuts que podrem ser atractius i competitius a l'hora d'invertir en el nostre sòl industrial, ja que disposem d'unes magnífiques infraestructures. Seguirem sent al màxim d'eficaços a l'hora de resoldre els problemes diaris de la gent, des dels més grans als més petits. També estarem al costat dels nostres emprenedors, que des de la seva valentia, des de la seva il·lusió i de la seva força tiren endavant els seus projectes. A la gent grans, els que els oferirem un local per fer més còmode la seva vida social. Parlo d'aquesta gent gran que evidentment no van a la residència d'avis. Els comerciants que donen vida al poble, compto amb vosaltres per guanyar projecte comercial. Seguirem també apostant per la llar d'infants, per poder conciliar la vida laboral i la de les famílies. A les persones discapacitades els dic que seguirem eliminant les barreres arquitectòniques. S'han fet moltíssimes, però encara ens queda molt camí, ni més ni menys que 30 quilòmetres gairebé de carrers. No volia deixar d'adreçar-me al teixit associatiu, a les entitats i col·lectius que són el nostre actiu fundamental de la vida. Els vull dir que estem treballant en els estudis per fer una nova distribució a lo que és la residència d'avis. També tindran tot el nostre recolzament els clubs esportius i el món de l'esport en general. Soc l'alcalde de la vila d'Almacelles, però sobretot em proposo seguir sent l'alcalde de la gent del poble. Finalment, vull donar les gràcies a tota la gent que ens ha fet confiança i administrarem els resultats del 24 de maig amb unitat i diàleg. De fet, hem endegat una ronda de conversa amb aquells partits amb els quals podem trobar punts en comú. Però, això sí, sense deixar que els nostres projectes es quedin aturats. Permeteu-me, abans d'acabar, amb una frase de la neboda del president Theodore Roosevelt. Ens deia: el futur pertany als que creuen en la bellesa dels seus somnis. Nosaltres, els nostres somnis, és seguir fent d'Almacelles un lloc extraordinari i ple d'oportunitats. Moltíssimes gràcies. A continuació es farà entrega de les bandes i de les insígnies dels nous regidors. Moltíssimes gràcies.